Continuem, Clar Ras, després d'haver abordat, contextualitzat una mica tot el que suposa la gestió de residus a les comarques, en aquest cas a les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla, però que ja sabem van a parar a un abocador que està en Xixona i que abastís també a més comarques, com per exemple d'Alacantí. De fet, aquestes superfícies, hem acomiadat ja a Vicent Massanet, també l'alcalde de fa molt que se'n tenia que anar, lògicament, així no anem a retindre a ningú. Però, Tirs, vau publicar des de la colla ecologista, la Carrasca d'Ecologistes en Acció, un estudi que parlava de la caducitat, no, per dir-ho d'alguna forma, sí, o de la capacitat, del fi de la capacitat dels abocadors de la nostra província, molts dels quals estan ja pràcticament fregant el límit, no? Sí, després... era un informe elaborat per Ecologistes en Acció del País Valencià a partir de les memòries de gestió de les diferents plantes i la vida útil que quedava als abocadors actuals era molt baixa. Per exemple, estava el de Villena, que a començ d'any es parlava de que tenia una vida útil de 9 mesos i a hores d'ara ja ha tancat, ja es va tancar en juliol. Estava la planta de, pues, que jo recordo així, la de Xixona, eren 2 anys i mig, al ritme actual d'abocament. També estava el d'Elx, Alacant, però estaven quasi totes oscil·lant entre 2 i mig, 4, 5 anys, o sigui que el ritme, si no canviem, invertim la tendència, el ritme actual, acabaran colmatant-se tots els abocadors en molt pocs anys i n'haurà que buscar alternatives de més abocadors, que vol dir o ampliació d'aquestos, més conflicte social, perquè això és l'altra part d'aquesta història. La gent, com comentàvem adés, es despreocupa de la brossa en el moment en què la trau al carrer i ja veig que s'oblida, ja no la veu. Però no la vol al costat. I comentava Isabel, i els ajuntaments, els alcaldes, quan està fora del seu terme. Ningú vol la brossa, però la brossa la generem tots i hem d'assumir que és una responsabilitat de tots. I, en certa manera, nosaltres, com a ecologistes en acció del País Valencià, apostaríem més per plantes més reduïdes, per les plantes de compostatge més menudes, que estem parlant de, per a compostar matèria orgànica ben recollida i selectivament, però que de manera que puguem tratar-se a més proximitat, menys despeses de transport, que és una despesa molt important en la gestió de la brossa, menys contaminació, menys emissions de gasos d'efecte hivernacle i major responsabilitat de la gent perquè té el problema més pròxim i encara pot voler més a prop. No? Clar, una planta ja més sofisticada no pots posar una en cada població, el que són plantes d'aquestes mecànico-biològiques que es diuen, com a de Xixona, però per al que seria compostatge intentar buscar plantes molt menudes que podien funcionar molt bé. Una planta de Xixona, Isabel, que, bueno, no sé si teniu en compte aquests paràmetres de la possible caducitat o capacitat de la planta, però que el que sí ha fet és rebre inversions importants de 4 milions d'euros per a millorar la gestió de residus. Com caseu aquest equilibri entre una cosa i l'altra? Malament, val? Perquè hem de ser conscients de la situació en la que estem. I és una situació que no sorgís d'un moment per a un altre, sinó que estem ara sofrint el que no s'ha fet en els últims 15 anys. Val? Han passat coses difícils d'explicar. Tenim normatives que fixen com hem de funcionar i que parlen, per exemple, de proximitat, d'autosuficiència i també de solidaritat. I en virtut de l'últim que he mencionat, solidaritat, la brossa, pues, com deia també Tirs abans, pues, ha anat de Castelló a Piedra Negra o de València on fora, en decisions molt difícils d'explicar. Quan parlem de proximitat, a veure, també pues, jo voldria dir, perquè ens fem una idea de la situació complicada a la que ens enfrontem i que ve per decisions preses fa anys, pues és que en l'Alacantí tenim 3 plantes. Està la d'Alacant, que és municipal, està Piedra Negra, en Xixona, i està el Campello, que també és de l'Alacantí. Això no té cap sentit. Val? De fet, Piedra Negra, per al pla zonal, està sobredimensionada. Val? És a dir, té capacitat per a tractar més brossa de la que fem en el pla zonal. I tot i així ha arribat més brossa de la que tocava durant molt de temps. Jo he mencionat abans, en 2007 va arribar pues, vora 100.000 tones més de les que tocava. Això vol dir que no es pot tractar perquè la planta no està preparada i que acaba tot pues, enterrat. I això no pot ser, val? No pot ser. I se li ha de posar arreglo i mesura i control i és en el que estem ara. El que no podem és desandar tota aquesta situació. Val? Li hem posat remei en un
contracte de serveis que hem mencionat abans, això li posa control, un marc jurídic, un contracte en l'empresa, major control, preus, números, tot, fent que qui ho fa millor pague menys, val? Si la brossa va millor separada, perquè hi ha coses que no tenen arreglo, és impossible per molts diners que invertisques en tecnologia, no? Ens preocupa l'abocador, clar, però és que no ha de preocupar-nos a tots, perquè brossa fem tots els dies. I a veure, jo vull també pues un toc d'atenció, perquè Vega Baixa no té instal·lacions. Val? És a dir, que si la situació és complicada, seria encara més si no s'haguera actuat des de la Generalitat Valenciana, perquè es va assentar en la Comunitat Autònoma de Múrcia i part de la brossa de Vega Baja va a Múrcia. Val? No aplega tot a Sisona o a Alacant o a Elx, val? Sinó que s'ha repartit per evitar aquesta situació que estem així plantejant damunt de la taula. I són distints colors polítics, així mana Esquerra, allí continua el PP, vull dir que quan tu t'assentes, busques solucions, les trobes. Val? Però si deixes fer, si no expliques el que fas, és més complicat. Vull dir que solucions haguem hagut de posar-se fa molt de temps. Ara pues estem enfrontant la situació i a més estem fent en consens, jo ho he dit abans, totes aquestes decisions, aquests contractes, estem aprovant-los en el Consorci de manera consensuada en tots. Val? A mi m'hauria agradat no arribar a aquest punt i que s'haguera fet aquesta feina fa molt de temps, perquè estem demostrant que podia fer-se. Val? Tenim plantes, pot haver una planta i l'abocador estar en un altre lloc. Vull dir que es parlava abans pues, si s'han d'ampliar. Jo pues, espero que aquests alcaldes d'aquests municipis on no tenen instal·lacions, que per favor es posen a la tarea, apleguen a un acord, que facin plantes de transferència, que decidisquen on van les plantes de reciclatge, per suposat en un tamany més reduït que fins ara, que això també des de Conselleria estan alentant-lo i estan treballant perquè sigui així, i que siguin responsables també de la gestió de la brossa, val? Perquè Vega Baja ha de tractar la seva brossa en la Vega Baja, igual que en València o igual que en altres zones. No pot ser que la pressió recaiga sobre Villena, sobre Sisona, sobre Elx o sobre Alacant, val? Perquè pot ser que quan l'abocador de Piedra Negra es tanque, pues, s'ha tancat, busquem un altre lloc. Val? Busquem un altre lloc, a veure si hi ha algun alcalde que responsabilitzi i siga voluntari per a dir sí, en aquest poble tinc uns terrenys i tal, i que li expliqui als seus veïns que la brossa va ahir. Perquè aquesta situació no seria cap complicació si s'hagueren fet bé les coses, si la gent es fiara del que estem fent i estigui convençut que no és un problema, perquè no té per què ser-ho. Tenim altres plantes que han funcionat bé, hi ha exemples que funcionen bé en Castelló o en València. A Alacant som un món diferent i estem patint problemes grossos. I hi ha temes de brossa que estan en el jutjat i que decidirà un jutge com i sí d'aquest lío en el que estem clavats. Val? Però jo de veres insistir de nou en que el problema no és Sisona, no és Villena, no és Alacant, tal. Ahir som la solució per a algunes coses, però no tenim les respostes per absolutament tot. Val? I per suposat, qualsevol cosa que fem des de casa per a que arribi menys a una abocador, a una planta, estarem contribuint a que aquests dos anys i mig, nou mesos, o siga més temps, més temps. Val? Jo sí que puc dir, per exemple, que en les dades que estan arribant d'estimació de brossa durant 2018, que tenim control sobre el que està fent-se, la brossa que està arribant des dels ajuntaments, encara que no s'ha acabat l'any, és menor. És a dir, que alguna cosa estem fent bé, que alguna cosa està canviant, i sí que hi ha conscienciació per part dels veïns i per part dels alcaldes també per a facilitar, animar i controlar que als contenidors arribi el que ha d'arribar, perquè després ha de controlar el gasto, el pressupost. O sigui, que treballem en totes aquestes vies, la conscienciació, el tema econòmic, el tema mediambiental, el tema de posar mesures a l'abast de tothom per a que les coses, demostrar que les coses poden fer-se millor i estan fent-se millor, però que és un problema general de tota la província, de tota la Comunitat Valenciana, per a posar-li remei a aquest problema. Sí, la gent talvolta TIRS encara no acaba d'assolir, perquè el que passa en aquests residus
quan ho separem, és que uns van a reciclar-se, poden ser reutilitzables, almenys en un grau, dependrà de com siga, en funció de la puresa del que dius, però la resta va a baix terra directament, i m'agradaria que em parles de quins són concretament aquests residus. Són orgànics, és tot orgànic que va a baix terra? A l'abocador va pràcticament residus de tot tipus, excepte els que s'arrepleguen selectivament per els contenidors específics, el paper cartó, vidre i envasos de plàstic. Que els envasos de plàstic que s'arrepleguen en contenidor no són més que una tercera part del total dels envasos, per això la importància que comentava des d'implantar els sistemes estos de depòsit i d'evolució del cas de l'envas. No? Jo el que no tinc clar és que, bueno, jo sé que, bueno, puc fer una pregunta jo també, suposo, no, aprofitant que està ella, no, perquè a la planta de Xixona sé que estaven ja preparant-ho perquè poguera tindre una línia per a tractar la matèria orgànica que arribarà ja recollida selectivament en certa qualitat. No està, sé si en marxa. Ja està funcionant, sí, bé, està, o sigui, que ara ja es pot. Des d'aquest contracte que parlem, des de 1 de gener, entrada en vigor, abans tota la fase d'adjudicació i d'elaboració d'informes, ja contemplava l'obligatorietat d'invertir en la planta. És una planta de les més antigues, té més de 15 anys, ja necessitava hores, per a entendre-nos i clar i ras. És que hi ha trossos. Val? Aleshores ha fet una inversió molt important en maquinària i en ampliar instal·lacions per a tractar voluminosos, poda i l'orgànica també tractar-la separadament. El compost, tu ho has dit molt bé abans, s'ha de fer compost, però compost de qualitat per a poder utilitzar-lo en el camp, per abonar o per a cobrir les celdes, qualsevol que siga útil i que estigui estabilitzat. Que n'hi haurà o n'hi ha una línia específica per a orgànica arreplegada selectivament. Sí. Està allà, ja mateix. Sí, està en marxa. I que formarà part, Isabel, imagina, de les inversions d'aquests 4 milions que parlàvem. No? Sí, aquestes inversions s'han fet al llarg de tot l'any, tenen una durada de 6 mesos i un mes de posada en marxa, d'ajust de tota la maquinària i dels processos, i està en marxa. De fet, vam organitzar una visita des del Consorci per a que puguin anar tots els ajuntaments, els alcaldes o tècnics que vulguin, perquè al final hi contribuïn tots, hem de controlar i hem de saber com funciona tot i a què destinem els diners. Van venir prou alcaldes, tècnics també, i van poder veure, pues, tota la renovació, la planta de voluminosos i com es recuperen, molt més del que es recuperava abans. I pues, allí molts comentaris de veure totes les línies, de, és que arriba molt cartó, com és possible? En la quantitat de contenedors que tenim al carrer, els ecoparques, com és possible que arribi cartó? Arriba molt film, això és un problema també. A més, és un residu industrial que no tindria que arribar com residu urbà a Piedra Negra, s'hauria d'haver de tractar d'una altra manera. Hi ha molta complexitat todavía que hem de solucionar. Val? Les empreses han de gestionar els seus residus a través d'altres empreses, el comerç també, els restaurants, perquè fan molta més orgànica, per exemple. Es fa a voltes també arreplegada de cartó porta a porta en els comerços, que són grans generadors de cartó. Vull dir que tenim a la mà moltes ferramentes per evitar aquestes situacions, i tot i aixina, encara a la planta arriba cosa que no pot arribar. I hi ha cosa que la tecnologia o els diners no poden arreglar-ho. Si tu tens un plàtano que s'ha pegat a una botella o a un cartó, això no pot separar-ho de cap de les maneres. Val? Pues són totes aquestes les coses, aquests detalls, que hem de ser conscients i que sapiguem que quan separem les coses, de veres, que té un efecte immediat en el que arriba a un abocador o en la factura que els ajuntaments hem de destinar, hem de pagar per a gestionar correctament els residus. Val? I ens juguem el futur del planeta. Així era de contundent, ens juguem el futur del planeta. D'ahir la importància de la conscienciació, que és un terme que ha estat al llarg de tota la tertúlia flotant en l'ambient i que ara sí m'interessaria a mi, i segur que a la nostra audiència també, que incidíreu precisament en aquest tema de la conscienciació, en la seva importància i en com fer-ho, no? Que no són gestos al final. Per a nosaltres és bàsica la conscienciació i el dotar a la gent de mitjans per a que, si està conscienciada, puga pegar aquests passos endavant. Que si vas al mercat o al comerç pugues trobar productes que no estiguen sobreenvasats. Que pugues trobar i que se t'informi sobre alternatives menys contaminants o reutilitzables. Que
que faciliten l'accés a envasos retornables. O sigui, que conscienciació, però mitjans i legislació i apretar a les empreses perquè s'impliquen en el que diem l'economia circular, perquè si no, sola la conscienciació no és prou. És condició necessària, però no suficient. Fa falta tot. Normativa, bona informació a la gent i conscienciació en general, sí, estic d'acord. Des del Consorci, Isabel, a nivell, no sé si tal volta més institucional, sou els primers interessats, no?, en que aquesta conscienciació es dugui endavant per poder gestionar millor al final, amb el que diem d'estalvi, etc., els residus d'aquestes 37 localitats. Teniu pensada alguna campanya, esteu executant-la, per on van estirs en el futur en aquest sentit? Una de les coses que, el que a mi està arribant-me molt bones notícies, que no és una cosa nova perquè ja està aprovat i altres consorcis ja disposaven d'ells fa un temps, és que gràcies a una subvenció de conselleria sufragat al 100%, disposem d'un ecoparc mòbil, val? Que està fent-se circular per tots els pobles, val? Sobretot ara hem començat per temes de conscienciació per als més menuts, per als xiquets. Aleshores, pues, cada ajuntament està organitzat, diu com li va millor, si és en una plaça per a que qualsevol pugui anar, o si és al costat d'un col·legi i s'organitzen visites dels xiquets per a que sàpien què fer, perquè estem parlant de plàstic, de cartó, de resto, d'orgànica, però a veure, què fem en una radiografia antiga, què fem en un juguet xicotet que porta piles o algo, o un CD o un vídeo antiu, per exemple, xicotes electrodomèstics, què fem amb tot això? Jo crec que tots tenim consciència de que no devem tirar-los. Pues estan ecoparcs fixes, però ara per a facilitar les coses, no haver d'agarrar cotxe, no desplaçar-te, pues tenim un ecoparc mòbil. La idea és tenir-ne més i que hi hagi més presència, que sigui més en els centres urbans i sobretot arribar a més gent i utilitzar-los per a conscienciar. Aleshores, el que estava dient, ara mateix estem utilitzant-lo per a conscienciar els més menuts, cada ajuntament pues, proposa una cosa, perquè se s'explica, no? Pues mireu, si teniu una pila, no la tireu, així la podeu depositar. Hi ha en total 40 tipus de residus, val? Que es poden depositar en aquest ecoparc mòbil, una bombeta, un fluorescent, estòners, aquest tipus de coses, que no hagis de desplaçar-te, sinó que ho tingués més senzill i més fàcil. I està donant molts bons resultats i anem a intentar disposar de més instal·lacions com aquesta i que més sovint pues, estiguen circulant pels nostres pobles. Un incís respecte a l'ecoparc, aquests residus no van a la planta, imagina, no? Aniran a altres llocs on es reciclen, són residus que no s'han d'abocar lògicament ni a la brossa ni als contenidors. Sí. Jo crec que a lo millor cadascú de nosaltres, la ferreteria del barri o un supermercat o a l'Ajuntament que tenim per a replegar piles, val? Pues aquestes piles, per exemple, exemple concret. Hi ha, com es diu ara, a veure si m'hi és el nom, hi ha empreses autoritzades, certificades que arrepleguen aquest tipus de residus. Perquè ho hem mencionat alguna volta, també al llarg d'aquesta estoneta que estem parlant així clar i ras en tu, que fan diners. Llavors, jo crec que els mòbils, sabem que els components dels mòbils pues, té metals, or inclús, que es poden recuperar i que pot traure els diners pues, de les piles, d'algun altre component de les radiografies, que tenen plata, per exemple. Hi ha empreses especialitzades en obtindre de lo que és brossa, obtindre diners, crear empleo, hi ha una part important d'empleo al voltant del reciclatge, d'empleo verd, de l'economia basada en economia circular, estan reconvertint-se empreses senceres, per exemple cementeres, reconvertint-se per a d'estos productes, de lo que és brossa. Hi havia un dit, a veure si me'n recorde, que la brossa d'uno és el tresor d'un altre. Sí. Val? Pues això és aixina, és de veres, val? O sigui, que hi ha tota una oportunitat de negoci, d'economia, d'activitat, de creació d'empleo. I de salvar el planeta. Exactament, de salvar el planeta, no va dir, de que totes aquestes coses no acaben enterrades, perquè de fet
pueden generar encara beneficis, economia, empleo, i és una oportunitat molt important. Però hem de posar-ho en valor, hem de posar les ferramentes i hem de col·laborar tots. Hi ha algú que diu, ara, jo tire i va fer negoci un altre, i diu, però i tu per a què el vols? Si a tu no et serveix de res una pila, però a lo millor 100 piles, 1.000 piles, a una empresa està creant empleo i tu estàs col·laborant a que es creï empleo. Jo crec que és una bona raó també per esforçar-nos un poquet més en tot això que estem parlant. Aquest argument sempre està latent, t'ho dic perquè jo personalment l'he escoltat de gent. Estem arribant ja pràcticament al final d'aquest espai, però jo, a mi no m'agradaria acomiadar-vos antes, Tirs. Isabel ha parlat d'una sentència, jo també ara he incidit en ella, que és salvar el planeta. La situació és tan greu en l'acumulació de residus per a que aquesta frase siga certa, verídica? Jo crec que sí que és tan greu, sobretot entenem com a residus, residus de tot tipus, la brossa i residus que van a l'atmosfera, o sigui, el que és contaminació atmosfèrica, o residus nuclears, o el que són emissions contaminants de qualsevol tipus, gaseoses, líquides o sòlides, sí que és una amenaça per al planeta, evidentment, sí. La necessitat, lògicament, passa per al futur, i és una pregunta per als dos, ja ens acomiadem, suposo que anirà per ahir, no? Al final no té ningú sentit créixer econòmicament, créixer demogràficament, créixer en qualsevol sentit, si no tenim un lloc on viure. Sí, home, comença tu. Sí, sí, per favor. Sí, sí, però no hi ha cap problema. És que no fa molt, vaig a posar un altre exemple, no fa molt, van celebrar en Sisona un focus d'empreniment, innovació, i em va cridar poderosament l'atenció, una de les intervencions va ser molt gràfica, ens va posar dues fotografies, una d'una ciutat de Canadà, Calgary, i una altra d'una ciutat xinesa, Linfen, vale? Diu, estan creixent, les dues. Quin exemple voleu ser? Calgary, amb qualitat de vida, o voleu ser una ciutat contaminada? Tal. Pues, si volem, ara podem elegir, val? O sigui, la situació és complicada, hem d'actuar, però podem elegir. Val? Podem créixer de manera sostenible, eficient, i ser una ciutat, ser ciutats, un país on viure en qualitat de vida preocupada, però creixent. O si volem deixar que les coses vagin al seu ritme i tindrem pues, una porquera de ciutats, una porquera de carrers, no sabrem el que estem respirant, i això no pot ser, jo crec que no podem consentir-ho. Aleshores, hem de treballar per a que no siga així, i tenir un desenvolupament sostenible que es crea empleo, però no és cert que per a crear empleo hem de deixar que les coses vagin com vagin. Ara també, per al pròxim programa, si vols, podem parlar de la huella de carbono, per exemple, que serà obligatori en les etiquetes dels productes. Són coses molt interessants que estan fent-se ja, amb molt èxit, i jo crec que tenim moltes empreses convençues i que des de la política, els representants polítics, la Generalitat Valenciana, el govern, hem de posar les mesures per a facilitar que les empreses que ho facin bé tinguin més facilitats, i que qui ho faci mal, doncs que paguen les multes que siga o que deixin de treballar, perquè les coses poden fer-se bé, a lo millor un esforç major pot ser, però que al llarg termini tenen un major retorn per a tots. Perfecte. Tirs, tu acabes amb aquest espai. Jo, en la línia del que comentava ella, una qüestió que és la bàsica de l'ecologisme. Estem en un planeta finit, finit en recursos, finit en energia, hi ha uns límits, i hem d'assumir aquests límits. L'economia no pot créixer contínuament, això és inviable, és un absurd. No? Hem de créixer en benestar humà, però no en producció de més coses absurdes, en consum d'energia, en consum de materials, perquè això és no voler veure que n'hi ha un límit. Estem en un planeta finit, el primer és assumir aquesta realitat. Perfecte. Isabel López, presidenta del Consorci de Residus 7-2 o A2-7, és 7-2, veritat? Et dona igual. A més d'alcaldessa Sisona, moltes gràcies per haver compartit aquesta estona amb nosaltres i per haver-nos posat llum també en temes tan importants com este. Gràcies a vosaltres per la convidació i l'oportunitat de parlar i explicar-nos un poquet millor. L'agraïment és nostre, no és que, això segur. Tirs, bé, representant de la colla ecologista de la Carrasca, també molt agraït per haver-nos també posat exemples gràfics de quina és la situació a dia d'avui i de què es pot fer per a revertir-la. Esteu els dos convidats, això sí, en futures ocasions a parlar d'este i de molts altres temes. Molt bé, moltes gràcies. Vostès ja saben, així aturem el que és la part de tertúlia dins del Clarerràs, d'ací uns minutets, després d'uns consells publicitaris,
Tornem amb més clar i ras amb una entrevista. Parlem amb l'alcaldessa d'Onil dels pressupostos del proper any 2019, però abans, des d'ací, des d'aquesta casa, també ens agradaria incidir en la necessitat de que tots parem molta atenció a aquest fet, a separar els residus, a tractar de ser més sostenibles i a tractar, en definitiva, com s'ha dit ací al plató de TV a la ciutat d'Alcoi, de salvar el nostre planeta. És cosa de tots i nosaltres encara almenys tenim la possibilitat de poder elegir en quin planeta volem viure. Tornem en uns minuts a Segle i Ras.